Avui fem costella de porc al forn amb salsa barbacoa. Necessitem, a part de la costella de porc, ketchup, mostassa, ceba de figueres, gingebre, mel, sucre vermell, tomàquet triturat, salsa Perrins, una mica de lemongrass i suc de taronja. Per començar a fer la salsa, sofregim una mica més de mig quilo de ceba, de figueres, ben bé mitja hora, 3/4. Això ha de reduir a una quarta part tranquil·lament. Portem 20 i tants minuts ja de cocció, ho deixarem uns 10 minuts més, o un quart d'hora més abans d'afegir algun tipus de líquid, però ara sí que incorporarem la tija de lemongrass i el tros de gingebre tot ben picadet. Era el que us comentava. Aquí tenim el gingebre i el lemongrass. El gingebre és el groc, el lemongrass és el més verd. 10 minuts més, llavors ja canviarem radicalment de components. Molt bé, en aquest punt del sofregit, quan això ja porta 3/4 d'hora, hi afegirem el sucre, la mel i el suc de taronja. Aquí ho tenim i hem afegit també una cullerada de vinagre, que era el que ens faltava. Ara això ho portem a ebullició, deixarem que redueixi i d'aquí 5 minuts seguirem amb la resta de la recepta. Això ja ha reduït tot el líquid i està molt caramelitzat. Ara hi afegirem el tomàquet, el ketchup i el Perrins i mitja horeta més. Hem afegit el ketchup i el tomàquet triturat, hem remenat bé i ara ho deixarem coure uns 30 minuts. Al final hem deixat coure la salsa amb el tomàquet una horeta. Ara la colarem, potser la reduïm una mica abans d'untar les costelles de porc. I aquí tenim la salsa ja colada. Ara empastifem bé, embadurnem bé les costelles i ho enfornem de moment una hora a 190 graus. I aquí ho tenim, els costellans de porc embadurnats amb la salsa barbacoa, directe al forn. I després d'una hora i mitja amb el forn a 190 graus, aquí tenim el resultat i ara anem ja a emplatar-ho. I aquí ho tenim, la costella de porc amb salsa barbacoa.